Molt bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. Cafeïna Tour. Avui ens trobem a la Noguera, concretament al Castell del Remei, que està dintre del terme de Penelles. Hem vingut fins al cor del celler per tindre una visió molt maca de tot aquest territori. Avui descobrirem gastronomia, també veurem paisatge fantàstic i, evidentment, parlarem dels productes que trobem en aquesta zona. Així doncs, el que fem aquesta tarda és iniciar el Cafeïna Tour des de Penelles al Castell del Remei. Sigueu benvinguts, benvingudes, comencem. A l'extrem de la Noguera, a tocar a l'Urgell i al Pla d'Urgell, Penelles viu des d'antic al mig de la plana, als peus de la Serra de Bellmunt, envoltat de natura i agricultura. I on les vinyes del Castell del Remei acoloreixen part del seu terme municipal i li donen alhora un lloc en la història. Dos indrets separats però al mateix lloc un poble i un castell, situat al fons d'un antic llac que junts o distants han vist passar els anys i els segles, les conquestes i les descobertes i l'evolució de l'agricultura fins a l'arribada del regadiu. Avui Penelles en rep al Castell del Remei per mostrar-nos com és aquest poble on mig miler d'habitants viuen orgullosos de ser d'aquí. Fantàstic. Hem vist aquesta petita presentació del vídeo de Penelles i ja veieu que avui estem com en un santuari del vi. Estem dintre del cor del celler del Castell del Remei i descobrirem moltíssimes coses de Penelles. És per això que ja connectem amb els nostres companys Aitor Marí Chalar i Xavier Lozano, que ens faran una petita pinzellada del que tindrem aquesta tarda al nostre programa. Xavier, què tal? Com va tot? Què tal? Molt bona tarda, Mariví. Comencem el programa al capdamunt de la Serra de Bellmunt al Menar, a la zona de Rocafinestres. Un espai molt apreciat, molt estimat pels veïns de Penelles, perquè aquí és on es localitzen els primers poblaments de la zona. I a més ho fem davant d'una preciosa cabana de volta que denota de la tradició agrícola d'aquesta zona que visitem avui aquí, en un dels extrems de la comarca de la Noguera. Avui coneixerem la història de Penelles, aprendrem, visitarem alguns dels espais patrimonials més importants del municipi i, evidentment, des del plató aprendrem, coneixerem la història del Castell del Remei. A la segona part del programa hem de descobrir la gastronomia de la zona, la producció que s'hi fa, cerveses artesanes, vins, farem una recepta pròpia, una cassola de tros d'aquí a la zona de la Plana d'Urgell i també descobrirem els artesans d'aquí, de Penelles, roba artesana i fins i tot tions. Atenció, al final del programa cantaran els nens i nenes de l'Escola de la Població. Moltíssims continguts per avui, per aquest Cafeïna Tour. Doncs ja veieu que aquest Cafeïna Tour, el primer d'aquesta setmana, comença amb moltíssima força i ja tenim els primers convidats preparats per acompanyar-nos en la primera entrevista. Evidentment, li hem de donar les gràcies avui com a anfitrió a l'Eloi Bergós. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Ell és l'alcalde de Penelles i que avui li hem d'estar molt agraïts perquè estem encantats, Sí, la veritat és que benvinguts a jo crec que Penelles. tornarem i tot, mira què et dic. Contents que torneu. Gràcies, Eloi, de veritat. I avui ens acompanya, que avui repeteix, vull dir, t'haurem de donar un bono, Rosa. Rosa Pujol, vicepresidenta segona de la Diputació de Lleida, gràcies també per estar amb nosaltres. Bones tardes. Coneixies el celler? Havies vingut al Castell del Remei? Sí, ja és la tercera vegada i realment us felicito, el felicito a l'alcalde per haver apostat per aquest escenari avui. Clar, hem apostat per aquest escenari, però hem de recordar que hem vingut fins a Penelles a gaudir-ne de tot el que es pot, perquè realment és un d'aquells municipis que dona goig conèixer, perquè estem allà gratant una mica i veiem petites meravelles, gent que treballa la fusta, que treballa la roba, que fan coses molt maques. Avui tindrem la possibilitat de conèixer això i una mica més, Eloi? Sí. Bé, Penelles és un poble 100% agrícola, o sigui, la gent és agrícola, la gent treballa l'agricultura, però sí que puntegen aquests petits artesans, aquesta gent que comença a treure de l'agricultura i del món rural d'altres maneres de viure i que celebrem i estem contents que sigui així perquè pensem que és així com el món rural pot sobresortir i podem tirar endavant els pobles. O sigui, majoritàriament la gent de Penelles viu de l'agricultura. Sí, però per desgràcia els joves no han de marxar a treballar fora com a tots els pobles de les nostres terres. Queden uns quants joves a l'agricultura i els altres van marxant. Tot i que sí que hem de dir que els caps de setmana
o quan arriba festes o quan arriba vacances, és un poble viu, un poble on les entitats es desviuen perquè el poble estigui ple, perquè el poble tiri endavant, i bé, que estem molt contents i molt agraïts a que les entitats col·laborin tant amb el poble. Avui veurem una mostra d'aquestes entitats perquè hi ha un teixit associatiu molt interessant. Sí, tenim entitats gairebé de tots els àmbits, des d'esplai amb nens a gent gran, a dones, no les dic perquè n'hi ha 8 o 10 i me'n deixaria algunes i no voldria pas, però sí que la veritat és que ajuden molt a que el poble sigui un poble viu. Com ha canviat en els darrers anys el poble de Penelles fins ara, sobretot en el món de l'agricultura i l'arribada també de la mecanització, que va ser també molt important en aquesta zona? Bé, aquesta terra va canviar el moment que es va fer el canal d'Urgell. Això en dien el clot de l'infern, el rei, quan sortia de Balaguer cap a Barcelona per travessar aquí, doncs era, el moment que va arribar al canal d'Urgell va canviar, els pobles es van fer grans, es van enriquir amb el positiu i amb el negatiu, i va canviar molt. Llavors l'agricultura, els fruiters, l'alfals, tota la terra, i ha anat canviant i fins aquí hem anat arribant. Així que el canal ens ha donat un paisatge com el que estem aquí, que és esplèndid, tota la plana del canal d'Urgell, amb tot el parc. Abans el Javi presentava des de dalt a Roca Finestres i allà es veu ben clar, és el punt més alt del poble, es veu ben clar la part de secà i la part verda de regadiu, tot i que aquest temps no és ben bé el més ideal per veure això, però a la primavera o a l'estiu es veu molt clar i és molt bonic. Per cert, a la gent li agrada conèixer un poble com Penelles i descobreix que també es pot fer un turisme d'interior molt interessant? Sí, a part de que Penelles, com els pobles de la zona, és un lloc privilegiat perquè estem tan a prop de la muntanya com del mar, sí que hi tenim casa rural, hi ve la gent, tenim del poble, com dic, des de Roca Finestres fins aquí, al Castell del Remei, hi ha un munt de rutes on es pot fer excursions pel costat del canal, hi ha tots uns camins sota els arbres preciosos, però més a l'entorn del poble tenim des del Montsec, l'estany d'Ivars, a la capital, Balaguer, vull dir que es pot fer un munt de coses sortint des del nostre poble. Ens agradaria conèixer, Rosa, una mica l'actuació de la Diputació de Lleida en Penelles i sobretot aquí a la comarca. A veure, la Diputació de Lleida és pròxima a les persones, és pròxima al món local. Ja sabem que Lleida té 231 municipis, d'aquests 231 municipis el 75% és inferior a 1.000 habitants i el que fem a la Diputació és estar al costat de l'Ajuntament. En el cas de Penelles m'agradaria recalcar, primer alcalde, felicitats pel grup de joves emprenedors que té el municipi. La Diputació sí que ajuda també en l'OCE i amb els vivers d'empreses, però la veritat és que a l'arribar a Penelles i a trobar empreses de persones joves, els de la cervesa, els dels tios de Nadal, feliciteu-vos primer que tot per això. Després, en relació a Penelles, dir que m'ha ajudat al local social, a través de forma també m'ha ajudat amb la sala de vetlles, amb la rehabilitació de l'Església Vella de Penelles, és a dir, la Diputació tenim, per una part, ajudem en infraestructures, carreteres, camins, en tema de salut, temes socorristes, també, de forma a la cultura, vull dir, fem una aposta molt gran per la cultura i el turisme. En el cas de cultura, fem concerts a la majoria de municipis de la nostra demarcació, amb turisme, ja s'ha explicat l'alcalde que també fem l'aposta. A partir d'ara, també a través de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, farem una aposta per l'aigua, és a dir, que el tema del canal d'Urgell... En què consistirà? És un embrió, no em facis explicar més, és un embrió, però volem fer una aposta. A veure, el canal d'Urgell són 150 anys, si no vaig equivocada, que vau celebrar fa poc. D'alguna manera ja també hem d'ajudar en la restauració d'aquestes petites obres que té el canal d'Urgell. Diputació al costat de les persones, al costat de l'Ajuntament, ajudem en fires també, teniu la Fira del Món Rural. Diputació està en totes les fires del territori. Aquesta seria una de les més importants, la Fira del Món Rural? Sí. El poble té dos moments, un és la Fira del Món Rural, que és dins de les festes del Roser, i l'altre és la Festa Major. La Fira del Món Rural fa uns 5 anys que la fem, va ser fruit del Roser, de les festes del Roser, que no podíem fer 2 festes majors i vam fer una fira per ensenyar el que és el poble de portes enfora, per veure com era el Penelles d'abans, com és el Penelles d'ara, i per això fem aquesta Fira del Món Rural. I sí que, com diu la vicepresidenta, és important, i agraïm molt, i de fet els pobles vivim gràcies a les Diputacions
per tot el que podem fer, el socorrista, les ajudes a sanitat, als consultoris, a tot el que podem arribar a fer. Suposo que en pobles petits més encara, perquè estem parlant d'unes 500 persones que estan censades. Sí, 500 persones. Jo crec que la Diputació som aquella bombona d'oxigen dels ajuntaments. A veure, les arques municipals en aquests moments ja sabem que no estan bé i es pot dir que els únics ajuts que reben dels ajuntaments és per part de la Diputació. Els plans d'obres han desaparegut i és gràcies a la Diputació que els municipis petits poden anar endavant. Suposo que després, quan vinguin les entitats, també ho explicaran, no? Tenim un programa de tardor, per exemple, que cada diumenge, entre les entitats, ajuda de Diputació, que fem alguna actuació, el dia 29 venen el grup de gospel de Veus.cat. Fem un munt d'activitats, diumenge que ve passarem precisament el programa que Sí, fem. això és molt maco perquè m'ha fet molta il·lusió. Primer perquè quan hem estat dinant al restaurant del Castell del Remei, l'Eloi m'explicava que el diumenge faran un passi especial al local social per a tots els veïns. Sí. Em refereixo que en un poble de 500 habitants cada diumenge, cada cap de setmana fem un munt d'activitats. A veure, les associacions fiquen el granet de sorra, no? Jo dic que és la clau del municipi. Sense associacions, moltes de les activitats que es fan a nivell municipal no serien possibles. Vull dir, realment és l'ànima. Jo diria que un ajuntament sense les associacions no pot tirar endavant. Són realment els que fan el dia a dia possible. Ells fiquen les idees i a vegades són complicades de ficar-les en marxa, però... Fiquen les idees, les fan, i són les que, jo diria que fan totes les activitats a nivell municipal. Ho hem de deixar aquí perquè ara coneixerem el patrimoni, part del patrimoni tant de Penelles com també del Castell del Remei, però ja saps que allà on anem, vosaltres dos que ja heu vingut a altres cafeïnes tour, sempre demanem emportar-nos alguna coseta per ficar-ho dintre d'un lot que repartirem molt aviat, per cert, molt aviat el primer. Tenim per fer uns quants, perquè... Sort que enguany hem dit que no el portaríem amb nosaltres, perquè l'any passat ens vam portar la maleta allà on anàvem i vam acabar una mica cansats de tots els productes que teníem per regalar. Anirem informant de com es farà el sorteig, però sortirà una butlleta concretament amb el diari Segre i tindreu l'oportunitat d'omplir-la, ja us anirem informant de quina manera, d'una manera especial, perquè farem el sorteig d'un, 2 o 3 lots de productes de la maleta, que diem maleta per dir-ho d'una manera, però no deixa de ser un lot de productes de tots els llocs que ens han rebut i hem fet el Cafeïna Tour. Alcalde, què ens emportem avui de Penelles? Nosaltres us emportareu el que suposa que durant el programa anireu coneixent de manera més profunda, des del vi, els llibres de la història de Penelles, escrita per Francesc Amorós, la cervesa, els animalets de drap i els tions, que són nous al nostre poble des d'aquest any i que també estem contents que sigui una activitat més que es faci. I l'ampolla de vi, que no és petita, I el vi, que és el que ens dona el lloc on estem i molt prestigi al nostre municipi. Doncs moltíssimes gràcies, Eloi, per avui rebre'ns a Penelles. Des de fa molt de temps teníem ganes de vindre aquí i de fer el programa per poder compartir-ho amb tota la vostra gent i avui estar en aquest espai que és com un temple del vi, perquè fins i tot la veu reverbera d'una manera especial, doncs és impressionant. Hem fet els programes en llocs bonics i avui és un d'ells, d'aquests que no ens oblidarem fàcilment. Nosaltres també estem molt contents que heu estat aquí. Gràcies, Eloi. Gràcies, Rosa. Gràcies, Maria. Ens veiem aviat, no? No ho sé, no me'n recordo. Ara m'estava parlant l'Eloi, no ho sé. Portem una agenda una mica complicada. La veritat és que amb el Cafeïna Tour a vegades a mi em fa por de dir a veure si diré un lloc que no hi som. Bé, connectem de nou amb en Xavier perquè ara ens explicarà una part del patrimoni de Penelles, ho descobrirem de la mà d'un historiador que li fa de guia i a més ens explicaran totes aquestes petites meravelles. Xavier, quan vulguis. Moment d'endinsar-nos ara en la història de Penelles com a poble, amb l'historiador local per excel·lència, el Francesc Amorós. Què tal, com estem? Molt bé. Francesc ha fet uns quants llibres sobre la història de Penelles. Tres. Déu-n'hi-do. En concret sobre la vila, sobre el nucli de Penelles, ara podríem dir que estem al bressol de la població. Sí. Exactament. Aquí estem ara, en aquest mateix moment, estem amb el carrer que pujava al Castell. Això antigament, fins al segle XIX, es deia el carrer del Castell, perquè a la nostra esquena, allà dalt, darrere, hi havia el castell de Penelles. Penelles ve de penyes. I el castell consta documentalment que es va fer damunt d'unes roques. Aquestes roques encara n'hi ha. Encara queden, perquè és una zona molt plana, però hi hauria unes penyes, unes roques. Després, l'altre avantatge que tenia Penelles és que hi havia dues grans basses d'aigua. Una aigua potable i l'altra que era pel bestiar.
Per tant, això donava en una època on hi havia el canal d'Urgell un valor fantàstic. L'aigua era un valor autèntic. Ens has d'ensenyar aquesta arcada que ara de seguida veurem. Sí. Aquesta arcada és l'única resta que queda del Penelles medieval. Es veu, és una pedra que és antiga. Es nota que és antiga, està molt gastada, molt gastada. Clar, al castell ja no en queda res a banda d'aquest carrer, però en canvi sí que ens queda un altre element important, que és l'església vella. L'església vella sí, que no és tan antiga, també jo suposo que deu ser del 15 o el 14 o el 15, però tampoc no es veuen elements arquitectònics que ho puguin confirmar. Però és curiós perquè va estar abandonada i no fa gaires anys. Sí, el problema va ser que el poble es va engrandir molt després de la guerra i va arribar un moment que la gent no hi cabia a l'església, perquè l'església és molt petita. I per aquesta raó es va pensar de fer-n'hi una de nova, que l'anem a veure després, i aquesta deixar-la ja per usos civils. I es va vendre amb un particular, després, al cap d'uns anys, l'Ajuntament el va poder recuperar i ara l'ha restaurat, jo crec que molt bé. Quina llàstima, però que s'haguessin deixat perdre els principals elements. Sí. Coses que passen a la història. Bé, però es va poder conservar, per exemple, la pica de batejar, que és amb la creu que porta l'escut de l'Orde del Temple, per tant, se suposa que és d'època templera, del segle XIII o XIV, i després un magnífic retaule de pedra que està considerat un dels retaules més importants de Catalunya i la gent no ho sabia. Déu-n'hi-do. A més, si venim a Penelles, davant l'església vella també hi tenim un altre element, que em sembla que hi heu dedicat un llibre sencer, a la font. Sí, a la font. La font aquesta que té una història novel·lesca. I ara l'anem a explicar. Molt bé. Quina és la història d'aquesta font? Aquesta font, abans d'aquesta font hi havia... Aquesta font és del 1896, finals del 19. Abans de la font, és a dir, hi havia diuen els documents, que jo els he vist, que hi havia una creu monumental, molt artística, fantàstica. I com que l'únic lloc que podien posar aigua així pel públic, perquè encara no hi havia aigua a les cases, era aquesta font pública. Hi va haver una gran polèmica. Si conservaven la creu, o no feien la font. Van guanyar, m'imagino, els liberals. Va desaparèixer la creu. La creu. I llavors hi ha aquí una història molt interessant, que si us hi fixeu, acaba amb una mena de bola. Una bola que està agafada amb unes argolles de ferro. Això té una història. Van arribar a un compromís. Posarien la bola, que és un signe, diguéssim, no religiós, i damunt la creu. Va venir un moment que algú va trencar la creu i com a represàlia els altres van trencar la bola. O sigui que ara no hi ha ni una cosa ni l'altra? No. Actualment hi ha la bola, però està agafada amb unes argolles de ferro. Està afegida? Sí. I després el que és molt interessant és que hi ha 3 cares. Hi ha un guàrdia civil, amb tricorni, hi ha un catalanista amb una barretina i un altre que se suposa que és un capellà. Per tant, hi ha els 3 poders, el religiós, el civil i el militar. Déu-n'hi-do. Dèiem que aquesta font està just davant de l'església vella, però una església que és vella perquè en van construir una altra al segle XX. Molt interessant perquè va tenir un gran arquitecte que és l'arquitecte danès, com es diu... Ja us diré després el nom. Sí, l'arquitecte va construir l'església de Penelles. Sí, és una església que aquest danès va ser el màxim estudiós de les masies catalanes de la Garrotxa i va voler fer una mena de simbiosi entre una església romànica, perquè sembla una església romànica, i una casa pairal d'allà de la Garrotxa. I, efectivament, ell va construir la masia que es diu Mariona, per allà a la Garrotxa, i té la mateixa façana, la masia, que l'església de Penelles. Una església també, a més amb unes pintures molt interessants. Sí, hi ha unes pintures. Hi ha les de l'altar major, que és d'un tal Casanovas, no, perdó, Gorgas, Antoni Gorgas, i també que va fer les pintures de l'església de Mollerussa. I després té unes pintures molt interessants a la catedral de Sant Pedro Sula d'Honduras.
Això estem parlant a mitjans del segle XX, eh? No, sí, això estem parlant del 1960. És a dir, molts pocs anys que té aquesta església nova de Penelles. Francesc, sí. I després hi ha les altres pintures també molt interessants, que és a la capella del Santíssim, que hi ha una al·legoria de l'Eucaristia, amb uns elements simbòlics com els raïms pel vi, després unes espigues, després una font, que és la font que raja, que dona vida doncs, alimenta amb uns cèrvols, amb uns coloms, després amb unes flors i altres elements animals, doncs és com una al·legoria de l'Eucaristia, que és la font de la vida. Hem d'acabar i no podem deixar de parlar d'algunes de les cases antigues, una en especial modernista. Modernista, sí, tenim allà la font, hi ha la façana és absolutament modernista i és curiós que té un tipus d'arcades triangulars o piramidals que són idèntiques a les que es troben en l'arquitectura, per exemple, l'Arc del Triomf de Barcelona i amb un edifici modernista molt interessant que és l'església de les Teresianes d'Antoni Gaudí. I l'altra casa que està a la vora, que sembla una casa de Barcelona, té uns elements interessants que són les portes que estan portades de quan van enderrocar la Via Laetana a començament del segle XX. Carai, Déu-n'hi-do, en aquest petit poble, aquí als peus de la Plana d'Urgell, quin munt de patrimoni tenim a Penelles, però és que a més aquí a la vora n'hi ha un altre element importantíssim que és el Castell del Remei, que és on avui estem fent el programa i que ara us toca descobrir a vosaltres, Mariví, des d'aquí. Una part del programa avui la volem fer diferent. Per què? Doncs perquè estem en un lloc que també dona aquesta sensació de diferència. Hem vingut fins al Castell del Remei, a Penelles, i avui teníem ganes de donar un tomb per totes aquestes instal·lacions que tenen tantíssima història, i és per això que necessitem l'ajuda d'una persona que l'ha estudiat i ha buscat i rebuscat tota aquesta informació. Es tracta de la Mireia González Antó. Ella és la directora de comunicació del Castell del Remei. Què tal, Mireia? Molt benvinguts, moltes gràcies. I sobretot molt agraïts perquè avui hem tingut el privilegi de passejar-nos per totes aquestes instal·lacions que, com deien, ara estan dedicades al món del vi, però hi havia moltíssima vida temps enrere. I tant, si parlem de l'època dels Girona, doncs el Castell del Remei era la finca històrica per excel·lència de l'estat espanyol a nivell d'agricultura i també de Catalunya, i una colònia agrícola en la que hi vivien 50 famílies, hi havia escola, hi havia banda de música pròpia, una festa major que encara mantenim el segon diumenge d'octubre cada any, i moltíssima vida, servei de vigilància, i llavors encara ara pots veure els edificis antics, de la ferreria, la boteria, la destil·ladora, el molí i els cellers que ara mantenen la seva activitat. I a més els cellers que avui són un privilegi perquè serveixen per plató, per nosaltres avui, per al Cafè i Natur. Mireia, estem veient ara mateix de font l'església que van manar construir precisament la família Girona. Sí, de fet, les dues hereves, les successores, que eren dues germanes solteres, van fer possible la voluntat del seu oncle, l'últim Girona, don Joan Girona i Vilanova, que volia retre, diguem, un homenatge o l'agraïment a la Verge del Remei. Aquest santuari és una obra de l'arquitecte Antoni Fisas, és una mostra molt rellevant del classicisme italianitzant, i convido a tothom a visitar-la perquè dintre té unes pintures murals molt interessants de Josep Obiols. Està obert al públic i fins i tot se celebren cerimònies. I tant, que hi ha moltíssima gent que ve a casar-se aquí o que ve a recasar-se, a celebrar les bodes d'argent i molts casaments, comunions i celebracions. Mireia, el que sí que crida molt l'atenció i és que dintre del que és el castell ja existeix una capella. Sí, però és que la família Girona era molt devota de l'advocació de la Verge del Remei, concretament, i aleshores consideraven que la seva prosperitat es devia justament a aquesta fe que professaven, i aleshores ell va demanar la construcció d'aquesta capella i les nebodes van fer el santuari. Estem veient ara just l'entrada del castell, un castell que ara per ara no és visitable. Estem molt agraïts avui a la Mireia perquè ens ha obert les portes, i hi ha una part que sí que la podem veure i serà aquesta, la que ara ens ensenyarà, però que té molta història. Fins i tot hi ha una placa a l'entrada que parla de Francisco Franco, però
que parla de Francesc Franco com una singularitat perquè està escrit en català. Sí, és que realment la família Girona és el màxim exponent de la burgesia catalana del segle XIX i llavors ells tenien molt poder industrial, molt poder econòmic i eren molt catalanistes i d'alguna manera es va fer possible el fet de que pogués estar el nom de Francesc Franco Bahamonde com una cosa insòlita que fins ara, sí, en català, que fins aleshores era... Bueno, fins aleshores i a partir d'aleshores també durant molts anys era impossible d'imaginar. Estem veient ara una de les plaques que està datada del 20 de gener de 1939 perquè un polvorí de guerra també va fer malbé una part del castell, no? Sí, els anals de la història diuen que va ser un dels dies més tràgics a la plana d'Urgell. Hi havia un polvorí aquí que els nacionals havien confiscat l'edifici i havien posat aquí tota la munició i va esclatar, no se sap si d'una forma espontània o premeditada, i va causar molts morts i molts ferits, molts civils, molts militars, i aquest és un recordatori. Qui visiti la finca pot veure també que hi ha com uns memorials, hi ha la història explicada de tota aquesta tragèdia. Estem just a l'entrada del castell, al pati, i a més és un pati que es recorda molt com se podia viure en una altra època. Sí, té molts trets modernistes i era una segona residència de la família Girona, els antics propietaris de Castell del Remei. Però abans de ser el Castell del Remei, aquí, mateix on estem ara nosaltres, va ser Torre del Bisbe, va ser Torre de Neral, va ser Torre del Bisbe quan era propietat el Castell del Remei com a finca del bisbat de Solsona. Després, abans, va pertànyer al comtat, a l'antic comtat d'Urgell, i també va ser la Torre de Neral, perquè el cavaller al que el comte li va donar com a guany dels seus serveis a la guerra, doncs va ser el cavaller Neral. Abans havia estat Torre de Cortesa i venia de coris i de xoris, que en definitiva és el nom llatí i romà del que era el Castell del Remei, que era un nucli del que ara nosaltres coneixem com la Plana d'Urgell, però que ja fa prop de 2.000 anys té una història pròpia al Castell del Remei. Clar, això, Mireia, és una meravella, però de quina data estem parlant de la construcció del castell? Doncs estem parlant del 1860, aproximadament, perquè no hem trobat cap paper, però sí sabem que la família Girona va adquirir la propietat amb data del 1853 i llavors, a partir d'aquí, engega el tema de la construcció dels cellers, de l'edifici, li dona aquesta configuració de castell amb les 4 torrasses, i és un edifici, la veritat, magnífic, molt ben pensat, amb les dependències, la comunicació, pensant en l'estiu, en l'hivern. Devia ser una meravella retornar a l'antiguitat i veure com seria una jornada aquí. Sobretot ara que dius, de com utilitzaven els mitjans, el sol, i que hi ha salons que donen a ple sol, altres que estan més recollits per l'hivern. Sí, tu has pogut apreciar, esperem que algun dia sigui visitable per tothom, perquè hi ha molta gent que sent el Castell del Remei com a seu. De fet, és un lloc que pertany a Penelles i també a tota la gent que hi ha viscut, moltíssimes famílies, molta gent, és el seu lloc de naixement i de vivència, i per tota la gent de la Plana d'Urgell és part de la seva identitat. Ara estem justament al pati, com dèiem, si aquestes pedres les poguéssim tocar i ens expliquessin coses, que bonic seria. Sí, la veritat és que remenant papers i tot plegat es veu una quantitat d'històries personals, d'històries col·lectives, de comunitat, de tants esforços, de tanta gent que ha estat treballant en el món de la pagesia per fer d'aquesta una finca emblemàtica i que, de fet, va ser un model de l'aplicació de tots els avenços de la revolució industrial, perquè aquest va ser el desig dels Girona a partir de l'adquisició per part del patriarca del grup. Bé, i ara estem aquí, el que seria la residència, però la part mecànica i els magatzems, que hi havia maquinària molt moderna per l'època. Sí, i maquinària que es conserva i que també estem fent un esforç d'adequar-la perquè algun dia pugui ser visitable per a les escoles, per a
per la gent que l'ha fet funcionar i per tothom perquè conegui com era la indústria d'aquella època i l'agricultura. Hem de recordar que aquí això era una colònia agrícola, que hi havia escola, vull dir, tots els serveis que podien haver-hi en qualsevol tèxtil, que potser són les més conegudes, no? Sí, a poc a poc. De fet, la Guerra Civil va marcar un abans i un després. Després també la Casa Girona no va tenir descendència i és a partir de l'any 1982 que ho adquireix la família Cosiner i des d'ara fa poc més d'un any és Tomàs Cosiner, l'empresari vitivinicultor, que assumeix la propietat i que el motor és el celler, però estem fent un esforç perquè el Castell del Remei recuperi l'esplendor d'aquelles èpoques. Ai, jo de veritat, és una sort poder estar avui aquí, veure tot aquest bo, perquè he fet aquí una tasca increïble, perquè feien més de 40 anys que no hi havia vida en aquest castell. Sí, que no s'hi feia cap mena d'actuació. O sigui, i encara hi ha feina per fer, eh? Sí, hi ha molta feina per fer, però estem satisfets perquè entre un equip allò ben coordinat hem avançat moltíssim. De fet, pensem que la gent va poder detectar-ho també el dia de la Festa Major, que és el segon diumenge d'octubre, i l'alegria per nosaltres va ser una gran satisfacció. És molt curiós perquè les xarxes socials et porten proximitat, no? I el que gràcies a Facebook, amb un hashtag que la gent que va vindre a gaudir d'aquell dia de la festa, ens vam assabentar de quantes persones de Lleida, de la Plana, de la comarca, que van vindre i tots tenen bons records del Castell del Remei, de la seva infantesa, dels pares que treballaven, i això no fa gaires anys. És que hem d'agrair a la gent que ha mantingut la tradició, perquè hi ha una associació, més que una associació simplement és una trobada d'antics treballadors i famílies que han habitat el Castell del Remei i que es reuneixen i que mantenen viva aquesta festa i aquesta celebració. I de fet vam aprofitar la Festa Major aquest any per enregistrar-los de forma audiovisual i tenim el seu testimoni i els haurem de fer amb ells primer un pas especial, sí, però és la nostra memòria col·lectiva i la memòria històrica per recollir tots aquests testimonis. Avui estem al Castell del Remei, que està al terme de Penelles. Quina és la relació amb el municipi, amb el poble? Doncs excel·lent. La veritat és que no sé com era, diguem, antigament, tants anys enrere, però nosaltres hem trobat tot el suport, el valor que té el Castell del Remei se li ha atorgat també des de la població de Penelles, des de l'Ajuntament, encapçalat per el seu alcalde, l'Eloi Bergós. Tenim molt suport, ells s'ho senten com seu perquè realment és com és, i nosaltres un recolzament molt important a l'hora de tirar endavant els projectes, de buscar el seu consens, que tots ens sembli correcte, i com que anem per la mateixa línia, de donar-li valor, d'apreciar-ho, el paisatge, el que és la història, doncs hi ha una coincidència absoluta. Doncs Mireia, moltíssimes gràcies per donar-nos el petit privilegi d'entrar aquí al Castell del Remei, de donar un petit passeig i veure com era i com pot arribar a ser algun dia amb aquest esplendor del Castell del Remei. Moltes gràcies a vosaltres. Per nosaltres sí que és un privilegi tenir-vos. Doncs la Mireia González Santó, ella és la directora de comunicació del Castell del Remei, ens ha rebut i ens ha fet aquesta visita guiada i nosaltres continuem amb més coses al Cafeïna Tour. Doncs sí, ara després d'haver conegut la història de Penelles, és moment d'endinsar-nos-hi, de conèixer una part, un episodi de la història, fent alhora turisme rural a la Casa Rural de Cal Pagüeta, una casa històrica de la població que ara, avui en dia, ofereix tot el seu espai als visitants, als turistes d'aquí, de la Plana d'Urgell. Ens espera el seu propietari, el Xavier Mas. Què tal, com estem? Bé. Bé, una casa, com dèiem, històrica, que la vostra família heu adaptat, heu arreglat, perquè ara en pugui gaudir tothom. Sí, exacte, sí. Què és el que hi podem trobar en aquesta casa? A aquesta casa hi ha un espai molt gran per gaudir amb la família i diferents habitacions on passar el temps agradablement. És una casa molt antiga, em deies que no sabeu ni gairebé de quan és, eh? No sabem de quan està feta, no. Vull dir, hi ha una llinda que posa 1810, però això suponem que és una reforma. Sabem que es va fer una altra reforma cap al 60 i nosaltres l'hem reformat cap al 2005,
2005-2006, quan van començar l'activitat de turisme rural. Fa aquests 9 anys que esteu fent de turisme rural. En tot cas, és una casa autèntica, una casa molt antiga que té elements d'especial interès. Aquest pati, el pati és un dels espais més bonics, amb aquestes arcades, que en aquest cas aquestes arcades ja estan posades en una de les reformes que es van fer, però hi ha aquest escut que estem veient, que és un escut molt antic que denota molta història d'aquí de Penelles, no? Sí, exacte. Sí. Aquest escut estava aquí baix a l'entrada del poble, amb un tancat que hi guardaven al bestiar. La història exacta la sap més l'historiador del poble, jo no me'n recordo. Però sí que té una història molt bonica, que és que el teu pare el va salvar. Sí, el va salvar, sí. A ell li agradava molt això de les pedres i, bueno, les que veia les guardava i les recollia i després les tornava. Podem explicar que aquest escut és un escut del segle XV, l'autor seria Galceran Ros, un escut de pedra que no estaria aquí, sinó, com ara ens deia el Xavier, estaria a l'entrada, al portal sud de l'entrada de Penelles, i formaria part de l'ordre hospitalera, i és que Penelles en aquella època formava part de la comanda hospitalera de Barbens. Història medieval que es pot trobar a l'interior d'aquesta casa rural, però és que en aquestes dependències també hi podem veure, Xavier, si m'acompanyes, instal·lacions peculiars, antigues, de com era la vida rural aquí a la població ara fa uns anys, com per exemple aquest celler. Xavier, aquí s'hi treballava molt abans, s'hi feia vi, de fet se sent l'olor, però ara aquí la gent ve a passar-s'ho bé, bàsicament, no? Exacte, sí, aquí carnades i festes grosses. Aquesta casa és peculiar perquè té habitacions autèntiques, amb mobiliari original, històric. Suposo que més enllà del turisme també venir aquí és una experiència inolvidable, no? Jo crec que sí, la gent s'ho passa realment bé. Tenim molts grups que repeteixen, vull dir, senyal de que els agrada. A més, els llits aquests antics que hi ha fa la seva impressió, em vaig posar a dormir en un llit on han passat històries reals, no? Sí, és així, és cert. Què és el que us demanen els turistes que us lloguen la casa? Més que res la tranquil·litat. Crec que busquen poder gaudir en família en grups grans, que això costa, i després la tranquil·litat d'estar aquí, perquè estàs com aïllat. Vull dir, estàs dins el poble, però és com si estiguessis aïllat. Ha suposat un canvi l'arribada del turisme rural aquí a Penelles? Sí, jo crec que sí. Sí. Clar, perquè abans... Abans tot era fruita, agricultura i, bueno, això del turisme era una cosa impensable. I ara es pot venir aquí, passar uns dies, fer caminades, sortir aquí a la vora de la casa rural, que l'entorn és propi de la plana, fantàstic. És gaudir de la plana, sí. Molt bé, Xavier, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos-ho explicat. Des de la Casa Rural de Pau i Tor, nosaltres fem ara una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem perquè hem d'endinsar-nos en la gastronomia i en la cultura d'aquesta zona de Penelles. Fins ara. Després de la pausa per la publicitat, tornem una altra vegada. Avui estem fent el Cafeïna Tour des de Penelles, concretament al Castell del Remei, i hem pujat fins a la botiga perquè ara toca parlar de productes. Però no uns productes qualsevol, si evidentment, si venim al Castell del Remei, hem de parlar de vins i de caves. D'un cava molt especial que avui ens explicarà la Gemma. Què tal, Gemma? Bona tarda. Bona tarda. Ella és l'enòloga, la Gemma Plaza és l'enòloga del Castell del Remei, i avui ens ajudaràs una mica a descobrir tots els productes que teniu aquí al celler. Sí, aquesta és la gamma de vins que fem aquí a Castell del Remei, i una mica per donar-vos una idea ràpida, aquest seria la gamma més comuna, el vi blanc, gotim blanc, i el vi negre, el gotim bru. Quina diferència hi tenen si fem el salt d'un amb l'altre? Doncs el blanc és un blanc jove, i en canvi si saltem aquí ja són uns vins amb criança, inclús el blanc està fermentat amb fusta, amb barrica. Seria la diferència més important, no? Sí. Després també el nivell de cupatge de varietats. Aquestes varietats són més Macabeu, Sauvignon, i aquí ja és Macabeu i Chardonnay, unes varietats més complexes, més aromàtiques, en quant als blancs. En quant als negres, tots dos tenen criança, l'únic que aquests són uns 8 mesos, i aquest ja passem a uns 12-15 mesos de criança. Molt bé. Llavors, aquesta seria el gotim bru del 2012, concretament són les ampolles que avui tenim aquí. Passaríem a aquesta gamma, que seria una gamma mitjana interessant ja. Sí, aquesta és la parella dels odes, l'ode blanc i l'ode negre, i són uns vins ja amb més cost, tant el blanc com el negre, amb més corpulència, i després ja passaríem al producte estrella, que és el 1780.
Aquests pensem ara de cara a Nadal, que són molt bons candidats per fer regals, per fer els lots que es fan, per maridar amb els plats típics nadalencs, amb els canelons... Clar, moltes vegades quan arribem a una casa allò dius, no vull anar amb les mans buides, diu, portaré el vi, però dius, a veure, he de saber que serviran per poder portar el vi adequat. Sí. Home, pensant en les èpoques nadalenques, aquests vins encaixarien molt bé, perquè estem pensant en sopes, en carns d'olla, en estofats, en guisats, en canelons, són vins amb cos, contundents, amb grau, que poden maridar perfectament. Gemma, abans de passar al cava, que seria també un dels altres productes estrella, encara que cada dia més els vins també tenen la seva presència i el cava doncs puja també de categoria en el sentit que acompanya gairebé ja tot el sopar o tot el dinar. Sí, des de l'inici. Ara ens ho explicaràs. Però aquest disseny també, l'ampolla és diferent. Sí, perquè aquest, al ser un producte de més qualitat, doncs el volem distingir amb el format de l'ampolla. És una ampolla més pesada i és una ampolla que té més presència. Fins i tot l'etiqueta, no? Sí, fins i tot l'etiqueta del 1780. Bé, els vins acompanyen tant els blancs com els negres amb molt dels àpats. Ara ja, de cara al Nadal, molt important, però qualsevol moment és bo per tindre una bona copa de vi al damunt de la taula. Però, Gemma, explica'ns també de com ha anat canviant i fins i tot aquesta filosofia de que moltes vegades el cava s'utilitzava més cap al postre i ara moltes persones ja l'utilitzen des del primer plat. Sí, ens estem donant compte que el cava és una beguda molt refrescant, que marida també molt bé tant amb les amanides, amb els entrants, com amb les carns i els peixos. I molta gent, cada vegada més, prefereix començar ja els àpats amb un cava i no canviar. Suposo que també això t'afecta a nivell de no barrejar, no barrejar vins i caves, perquè el cap també se'n veu perjudicat. És bo de fer tot un àpat en cava, inclús a les postres també diria de passar a degustar-les amb vins. També els xocolates, els torrons, es poden amb un vi negre, poden ser molt interessants. Més que amb el blanc? Proveu-ho, sí, et sorprendràs, sí, és veritat. O sigui, el negre també amb els postres? També, amb dolços i amb xocolata. A part d'amb formatges, amb xocolates també és un maridatge bastant interessant. Sempre que estem a l'hora de tastar algun vi, necessitem netejar la boca. Hi ha algun aliment que ens ajudi a fer-ho? Aliment que ens ajudi a netejar... Sí. Bueno, el cava, els vins blancs ens ajuden a netejar els aliments, a canviar d'un gust a un altre. El cava sobretot ajuda per la seva acidesa i la seva bombolla a canviar d'un gust a un altre. Doncs, Gemma, demano que no marxis, perquè ara hem parlat dels vins, els que trobem al Castell del Remei, que per cert estem a la botiga i que ja té un sabor nadalenc, perquè ja fins i tot la decoració ja és nadalenca, i que pot vindre qualsevol a comprar, no? Sí, aquí estem oberts de dilluns a divendres i els caps de setmana, dissabte tot el dia i diumenge matins, i fer visites també a la bodega. I que hem de recordar que no solament teniu productes de casa vostra, sinó també d'altres cellers. Sí, també som un grup de cellers i tenim vins de Tomàs Cosiner, el Vilosell, i vins de Cérvoles i també de Cara Nord, que és una altra denominació d'origen de la Conca de Barberà. Doncs, Gemma, no marxis lluny, perquè de seguida, abans d'acomiadar-nos, volem parlar amb tu. Però si parlem de vins i parlem de cava, ara parlem d'un altre dels productes que es fa aquí a Penelles, en aquesta zona, i que tenim concretament a les seves dues creadores. Per una part tenim a la Jordina Bonet. Què tal, Jordina? Hola, bona tarda. I també la Maria del Mar López Pinto, que no m'equivoqui. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bé, vosaltres sou cerveseres. Sí o no? Sí, correcte. Però no de beure, sinó de crear i de fer, no? Exacte. I vau crear aquesta cervesa que tenim avui aquí, que es diu l'Operot. Com va néixer la idea? La idea va néixer, en els últims anys que s'ha començat des de diferents sectors a divulgar i a promocionar la cultura cervesera, i fa uns anys enrere em vaig apuntar a un d'aquests tallers de fer cervesa, a partir del gra i tot el procés, i vaig començar a fer cervesa a casa. I d'aquí, anar jugant amb els ingredients, anar veient la varietat de cerveses que poden arribar a sortir. Va ser tot molt casual de conèixer-nos amb la Mar i d'engrescar-nos a fonsar més dintre d'aquest punt. O sigui, tu series la part química i tu la part gràfica. Sí. Perquè explica'ns una mica. Bueno, la part gràfica i també, fem l'espai... perquè soc dissenyadora gràfica, llavors ella... vam anar provant les seves cerveses allà a casa, tal, i ostres, unes bones cerveses, vam anar provant. I dius, hosti, tenim espai aquí, llavors hi ha un espai ben bonic, falta tema de turisme, i anant a engrescar-nos una miqueta pensant... Perquè sempre... Nosaltres venim de mares de fora, que hem tornat aquí, com si diguéssim, jo ves que vivia a Barcelona, la meva mare era d'aquí, i vam tornar,
Tu igual, I tu no? igual també? Sí, jo, des de Guissona, però exacte, els meus pares ja van marxar a Barcelona i jo vaig néixer allà i vaig estar viscut la majoria d'anys allà i vaig tornar fa 5 anys enrere aquí. I us vau vindre a viure a Penelles? Sí, vam voler tornar a les arrels i vam dir, volem fer alguna cosa aquí, no? I, bueno, sí. També dintre de tota la casualitat, això ens ha fet engrescar-nos cada vegada més fins avui dia, trobar-nos que... I així va començar, i amb ganes. Sí, perquè a més, una de les singularitats és que vosaltres no teníeu obrador i l'acabeu d'estrenar, com aquell que diu, al mes de febrer, no? Propi tenim, sí, tenim obrador propi. I una de les coses també que a mi m'ha agradat molt i que trobo que és molt interessant d'explicar-ho és que hi ha moltes vegades productors cervesers, però productores cerveseres molt poques. Sí, jo per lo que conec, la majoria dels productors de cervesa són homes i llavors també està bé que de mica en mica tota la igualtat arribi a tot arreu, perquè sí que les dones estem en molts nivells d'empresa i al final, des del començament fins al final. A mi m'agrada molt l'exposició que ens heu fet aquí. Primer, de les 3 varietats de cervesa i, com no, els ingredients necessaris que ens heu portat. A veure, expliqueu-nos, qui vol començar? Els ingredients bàsicament són 4, l'aigua, la malta, el llúpol i el llevat. I dintre dels consumidors de cervesa es desconeix bastant també quin és el tipus d'ingredients, inclús la gent coneix que es fa a partir de la malta, però tampoc no saben ben bé què és la malta, i per això també potser hem volgut aquí una mica ensenyar visualment els ingredients de la cervesa. A través de la malta extraiem els sucres que després fermente al llevat i a través del llúpol extraiem el que serien les amargors i els gustos i les aromes. Que, per cert, aquí n'heu trobat de salvatge? Aquí n'hem trobat de salvatge aquí al costat del canal, amb les moreres, anant a buscar mores, de dir, hola, però això és llúpol. I llúpol silvestre n'hi ha, i el que passa que, bueno, llavors és un bon lloc per plantar-ne, però encara ara comencen a haver projectes bastant interessants, un dels quals aquí a Lleida n'hi ha un, d'una noia, biòloga. Que també són productors de cervesa. Sí, llavors, doncs, bueno, en principi són productes que podríem tenir aquí, però ara es comencen a plantar llúpol. El cereal és curiós perquè aquí som terra de cereal, però no hi ha el procés final, no hi ha malteries, el maltejat no hi ha, llavors també ho hem de portar tot de fora, que també tot això fa que una mica s'encareixi tot el preu, per això la cervesa artesana potser és un... És un pelet més cara. Per cert, que hem tastat aquestes llavors i tenen sabor a pipa. Ara podríem començar i no acabar el programa. No deixa de ser una llavor que ha passat per un procés de torrefacció i llavors li aporta una mica aquests gustos. Vosaltres feu 3 classes de cervesa. Sí, vam començar amb la Indian Pale Ale, que és un estil que té més cos i té un amargor més persistent. Ara aquest estiu vam treure una rossa, una cervesa més lleugera i més fresca, i ara de cara a el que és tardor-hivern hem tret la torrada, que és una cervesa més fosca, que llavors també aporta una mica més de varietat dintre dels estils de cervesa que fem. Avui a la nostra taula de productes hem tingut vins, cava i cervesa, que em sembla que podríem maridar molt bé entre ells, no? Sí, per què no? La veritat és que ara vas a un lloc i o prens una cervesa o prens una copa de vi, però crec que una cosa no treu l'altra i es podria mirar de fer-ho, sí, per què no? Mira, ja teniu aquí un altre projecte, Són begudes fermentables. A menjar també cada una marida amb diferents tipus de productes o amb formatges també, que molta gent se sorprèn, no? De dir, la cervesa amb formatges no és el vi, diem, no, la cervesa també, i verdaderament l'experiència és per provar-la. Són productes organolèpticament molt complets i això ajuda a que amb el menjar es puguin buscar diferents sensacions. Tot suma. Vull dir, una cosa no treu l'altra. Amb l'altra, és totalment compatible. Doncs moltíssimes gràcies, Marimar, moltíssimes gràcies, Jordina. Gemma, com sempre, un plaer. Descobrint una mica els productes de Penelles, avui per una part els vins, el cava, també les cerveses. I ara, doncs, no marxem molt lluny perquè ens anem a la cuina, anem al restaurant precisament del Castell del Remei, que ens preparen un plat per sucar-hi el pa i no parar. Veieu? Moment d'endinsar-nos ara en la gastronomia de la zona, en concret des del restaurant del Castell del Remei, on avui estem fent el Cafeïna Tour amb el Manel. Què tal, Manel? Molt bona tarda, com estem? Hola, bona tarda. Bé, hem de conèixer la gastronomia d'aquí, de Penelles. En aquest restaurant oferiu tot l'entramat de la gastronomia del món rural, no? Està claríssim, o sigui, el que és la comarca, tant Penelles com tota la zona de Beregui, hem de fer una mica per tothom. És el que busquem
de cara al client, no? Gastronomia bàsicament tradicional, que avui ens heu preparat. Tradicional 100%, perquè el tipus de cuina que estem elaborant nosaltres, sigui per l'edat o sigui pel que sigui, és una cuina molt tradicional, molt de sempre, i diríem, la discussió encara seria que és la que feia els avis de molts anys enrere. No hi ha discussió perquè és el que estem fent. Encara fem els sofregits, els sopes, les escudelles, fem coses molt típiques i molt clàssiques i molt senzilles, lògicament. Molt bé, atenció perquè coneixerem la gastronomia d'aquí, no només amb un plat, sinó que ens heu preparat, Manel, un menú. Sí, hem fet un menú, el menú del castell, diríem, o de Penelles, perquè és un menú que nosaltres només l'aconsellem o només el servim amb recepta mèdica, que si no porten la recepta del metge no tenim costum de servir-lo, perquè és un menú molt consistent i a part que és consistent és molt econòmic, perquè té la facilitat que amb un dinar passes tot el dia. Sí, perquè avui que fa fred ens aniria perfecte, aquest menú. Va més que perfecte, o sigui, hem preparat des de la típica escudella barrejada, que és una escudella de pagès que fem nosaltres aquí al castell, reconeguda arrel de molts anys, perquè fa molts anys que estem fent així. És una escudella que no puc dir que sigui com la que feia l'àvia, sinó que és la que fem nosaltres perquè està adequada a cada client, o sigui, a cada client de cara que se'l puguin menjar perfectament sense cap entrebanc, que hi hagi ossos ni coses així, o sigui, està estudiada i feta perquè agradi a la gent. I la veritat és que el client, la part que reconèixer-la, venen expressament per l'escudella. La veritat és que fa molt bona pinta, ve molt de gust, Més ara aquests dies que tenim de boira, vull dir que encara és més ideal. Però potser l'estrella d'avui seria aquesta gran cassola de tros que tenim aquí. La cassola és un dels plats emblemàtics de la comarca, a part de Penelles és tota la comarca que és el seu referent, amb el seu dilema o amb la seva polèmica de dir qui la fa més bona, com la fem en aquest poble, com la fem a l'altre, i nosaltres hem arribat a la conclusió que l'escudella que fem al castell és una escudella que agrada en general a tothom, amb la que cadascú pot opinar, lògicament, per això hi ha l'obertura de dir, no, és que jo opino, jo al meu poble hi posen patata, al meu poble hi posen bolets, l'altre hi posa espinacs, l'altre no n'hi posa, i sempre hi ha la polèmica. El lògic és que tothom tingui dret a opinar, que per això hi ha. Però la qüestió és que en una cassola de tros s'hi posa el producte de temporada, el que tenim a l'abast, no? És que hem arribat a la conclusió que fins i tot la mateixa gent que el feien quan és el típic de la feu al camp, mai hi posaven el mateix, perquè una temporada hi havia uns productes, una altra temporada hi havia uns altres, lògicament el que posava bolets a l'època de l'estiu no hi havia bolets, o a la primavera, vull dir que sempre es posava les coses que es portava, o bé el típic, el que se diu és que el que portava cadascú ho barrejaven tot amb si eren 7 o 8 o 10 persones al camp, un portava una cosa, l'altre portava l'altra, el que portava cadascú anaven posant, i sempre hi havia la persona que era encarregada de fer-la, que sempre lògicament la feia més bona que ningú. Evidentment, la mestressa, sempre li tocava fer o no. Ingredients bàsics de la cassola de tros. De la cassola, aquí hem deixat ja preparat el que són les carns, i les verdures és molt senzill perquè porten sofregit de ceba i tomàquet. Les carns, el que és la cansalada, si pot ser de la papada millor, la típica costella, el conill i la llonganissa. Això, a part dels caragols, caragols hi posem tant bovers com plans, que tenim aquí. Aquests estan vius, una mica engaviats perquè no se mos escapin, però el cas és que és el producte bàsic, tot el que és el producte de la terra. Llavors, en aquest cas, passos bàsics de la cassola de tros. Començaríem pel sofregit. El rostit de les carns, nosaltres fem el rostit de les carns junt amb el sofregit, se fa el sofregit, a vegades ho fem a part perquè no quedi tan bullida, però això són maneres de fer-ho cadascú, no? Però el principal és el rostit de la carn, que és el que deixa el gustet i el color de la cassola, i llavors el sofregit, que és el que sempre insistim, els sofregits típics de ceba, tomàquet i herbes que puguin haver, la típica farigola, romaní, llorer, que és el normal que hi posem, i llavors ja la gràcia una mica d'un puntet de picantet, que això és el que li dona la gràcia, però nosaltres hem de buscar que sempre que siguin neutral, o sigui, que no sigui ni molt picant ni poc, perquè sempre hi ha la persona... Perquè agradi tothom. Perquè una cosa és quan la faig per mi, que m'agrada perquè sigui picanteta, i l'altra és quan fas en general perquè agradi a tothom que la pugui menjar. L'emplatem? L'emplatem com vulguem. Doncs vinga, mentre el Manel ens prepara aquesta cassola de tros emplatada, després ens quedaran les postres, que atenció, tenen una sorpresa, ara les veurem, i veiem el color verd dels espinacs també, Manel. Sí, els espinacs i la patata. La patata, nosaltres no n'hi posem, però hi ha qui posa patata, llavors dius a Penelles si posa patata, doncs nosaltres no n'hi posem, la patata senzillament, més que gust, el que dona és l'espessor de la salsa, o sigui, si es desfà una mica la patata, doncs dona l'espessor que pugui tindre a la salsa. Veiem també el conill, la llonganissa, els espinacs, els caragols, plat contundent, ens deia el Manel al principi, amb l'escudella i la cassola de tros amb recepta mèdica, si no, gairebé impossible. El que diem, amb un menú així, ja és que no digues. Déu-n'hi-do. I al final les postres.
Al final, les postres. Les postres han preparat, bueno, avui... Atenció, amb sorpresa. Ho han personalitzat una mica amb referència al programa, però no han fet res més que un producte tan bàsic com són les pomes. Això són uns bunyols de poma que estan acabats amb una crema catalana, una crema cremada, vull dir que el postre no pot ser més típic i més de tota la vida. Els bunyols, aquí els tenim fregits senzillament, sense acabar. Això seria un plat acabat, igual que he fet avui. Això són les rotllanes de poma rebossades i fregides, senzillament. És poma del país, i poma tan senzill com la poma, que lògicament s'ha de fomentar. Molt bé, doncs, si el Manel em deixa, n'agafo un i el tastarem. I així acabem aquesta part més gastronòmica del Cafeïna Tour. Manel, moltíssimes gràcies. I encara falta una altra cosa que també va relacionada amb el menú, que són els vins del castell, que lògicament és el complement principal. Evidentment, n'acabem de parlar dels vins boníssims. Moltíssimes gràcies. Nosaltres ens quedem tastant aquests bunyols de poma, les postres del Cafeïna Tour. Ai, la veritat és que hem de felicitar el restaurant perquè ens han preparat uns postres fins i tot personalitzats, i a més cadascú de nosaltres que ha demanat una cosa diferent, doncs a més ha ficat el logo del programa, o sigui que moltíssimes gràcies. Bé, estem ara en una part del programa que ens agrada molt i és descobrir els joves emprenedors de les zones. Avui, concretament, parlem d'una dona que ja està totalment, doncs jo diria que ja no és... Jove continua sent, però emprenedora no, perquè ja portes molt de temps. Olga, què tal? Bona tarda. Sí, bona tarda. La Olga, a veure que no m'equivoqui, és la Olga Cortadelles. Tu ets, a part d'artesana, fas estampació a la roba i tens una part molt maca, que a mi m'ha agradat molt, que fas unes bestioles de roba. Sí. Explica'ns una mica, perquè tu estàs instal·lada a Penelles. Sí, farà ja uns 7-8 anys que vaig decidir tornar cap a les Terres de Lleida, perquè jo soc nascuda a Gramunt i el pare és de Penelles, llavors m'he instal·lat a Penelles, tenim les arrels paternes, i precisament per poder muntar el taller i continuar fent les meves cosetes que acaben sent o exposicions o acaben sent productes de disseny. Bueno, una miqueta anem tocant tots els pals. Sempre estampació i teixit. L'estampació és amb el que vas començar? Sí. Aquí tenim unes samarretes que a més són les festes majors, que és com una col·lecció de les estampacions de les festes. Cada any per la festa major va sortint una imatge i depenent del que vagi sorgint al poble surt la samarreta també. T'inspires? Sí. L'any que es va recuperar Roca Finestres doncs vam ficar les guineuetes de la serra amb Roca Finestres. Després també tenim l'Iglésia Vella, que ja la tenim superxula, i anem creant una mica l'imaginari del poble també. Després al teu taller fas monogràfics de diferents aspectes i diferents àmbits. Tots toquen el tema de l'estampació, o sigui, d'una manera o d'una altra. Fem tallers de gravat sobre paper i tallers de serigrafia sobre tèxtil. I ara aquest any, al gener, en comencem un de nou que serà de cal·ligrafia. Ai, molt bé. Tenim una superprofe que ens vindrà aquest any, que és la Laia Soler, que ha estat a l'escola Elisava i ella ens farà un taller de cal·ligrafia. Bé, i ara una altra de les teves inquietuds són les bèsties, però són unes petites bèsties molt maques que el que fas és reutilitzar tota aquella roba maca que quedava arraconada i fas aquestes creacions. Mira quina guineu més maca que tinc jo a les meves mans. Són les bestioles de drap i sí, sorgeixen una mica per l'entorn. El fet d'estar a Penelles, el fet d'estar en contacte amb la serra, estar a prop del Castell del Remei, l'Estany d'Ivars també que ens queda molt a prop, doncs són els animalons del nostre territori, i poder-los representar, sigui gràficament o en volum, que aquests són els que agafen volum, sí. I això des de quan? Des de quan ho fas? No fa massa, farà 3 anys. Déu-n'hi-do. Sí, tinc a la mama modista, que això, sí, és gràcies a ella, principalment, que surten. Tu fas els dissenys i a partir d'aquí ella és la que ho fa. Sí, perquè els meus prototips no acostumen a ser tan polits. Això és veritat. La mama és la que ho deixa superacabat. Acaba de fer-ho. Bé, per cert, on podem trobar aquests productes? Doncs tant la part d'obra gràfica com les bestioles de drap, hi ha una galeria virtual que és Clucar,
que tenen la seu ara a Tàrrega i tenen una galeria virtual. Es pot trobar per internet i es pot trobar a la seu de Tàrrega. Molt bé, perfecte. Olga, no marxis, perquè ara també coneixerem altres joves que també han començat una línia de negoci molt interessant i suposo que per aquesta època més encara. El Jaume i la Maria, que han dit, mira, per què no fem tios de Nadal? I llavors us heu llançat i heu començat aquí a fer-ho, no, Maria? Ens trobàvem els dos sense feina i vam dir, teníem ganes de començar alguna cosa en comú i vam dir, bueno, ara ve Nadal, doncs vinga, fem tions. Teníem la maquinària a l'abast i ens hem engrescat. Clar, i feu de tots els tamanys i, a més, personalitzats. Sí, una miqueta sí. A veure, explica'ns, Jaume. Bueno, doncs tenim el petitet, llavors tenim 3-4... Sí, aquest petitet, després tenim 4 mides de grans i a part personalitzats. Hi ha el del Barça, l'independentista i el normal de tota la vida. Bé, fer un tió sembla fàcil, però no ho és. Totes les coses que semblen fàcil, al darrere hi ha un munt de feina. Ara ho acabem de veure amb aquesta guineu, per exemple. Sí. S'ha de fer els forats, s'ha de tornejar totes les potes perquè encaixin. Després també tenim les mantes, les barretines, tot està fet a mà. Clar, perquè aquests detalls també ho vau pensar. Volíeu que fossin uns tions personalitzats i moltes vegades les mantes no es troben amb els tios, no? I els has de ficar tu. Vosaltres aquí ja doneu tot el pack. Sí. I ens han fet un cop de mà amb tota la que és la creació de mantes i barretines, perquè nosaltres tenim a l'abast més la maquinària per fer els tions, però no per cosir i així. I el tema de creació anem una mica sobre la marxa. Quan ens hi fiquem, mira, anem fent. Tots els troncs poden ser tios? Sí. Tenim de més torts, de més petits, de més grans, però de tot se'n pot fer un tio. Les mides sempre són orientatives, depèn de com surti la llenya, doncs anem fent. I aquí ja està una mica la imaginació. I tant, sí. Més o menys tenim la llenya que ens donen i ja ens la tallen més o menys amb unes mides i així segons com és, però... La canalla també. N'hi ha de molt grossos, n'hi ha de no tan grossos. S'han de poder manejar també una mica. Exacte, aquí està la gràcia de poder portar i que cadascú a casa tingui un tio totalment personalitzat. Per cert, que hi ha de diferents colors les mantes, però les barretines són una mica ja les típiques que trobem a tots. Sí, això i tant. I són tios de Penelles fets per mans d'un noi de Penelles i una noia de Mollerussa. Correcte. Això també. Sí. Ho hem de deixar clar, perquè hi ha vegades que trobem tios al mercat i que arriben de molts llocs. Aquí no, aquí són de casa. Aquests són fets a casa. Sí, tal qual, el taller de baix de casa. Teniu algun en especial que diu, oi, aquest va ser el primer o aquest ens agrada tant? El tenim guardat, tenim el primer que quan el vam acabar vam dir, doncs mira, ens ha quedat bé, saps? I sí, li agafes com carinyo. Quants vau fer abans de ficar-ne a la venda? Doncs vam començar amb uns 10 o 11, la primera mostra, per fer les primeres fotos i poder enviar les sol·licituds per fires i així, i després ja ens han animat. Què tal a les fires? Bueno, bé, hem començat a enviar les sol·licituds, en tenim d'acceptades, en tenim que encara no, i esperem anar a 4 o 5 almenys ara aquesta campanya de Nadal. Mira, me fa molta gràcia perquè els nens diuen, a veure, com pot ser si no té boca? Ara acabem de veure un tio amb boca. Ja no pot haver-hi més dubte. Els tios mengen, no? Claro, s'ha d'alimentar bé, sí. Està molt bé. Bé, aquí ja veiem una mostra molt viva, de que a Penelles hi ha moltes inquietuds, avui hem conegut el vi, la cervesa, vosaltres. Segurament que n'hi ha més de persones que tenen moltes inquietuds i ganes de fer coses i és una manera molt maca de dir, a veure, no esperem que ens vinguin a buscar, nosaltres ens espavilem, tenim una idea, tirem-la endavant. Aquesta és la idea, sí. I a veure què passa. Doncs a vendre, Això espero, a veure. Olga, i que vagi molt més monogràfics i totes aquestes petites bestioles que fas de meravella, les estampacions, i me sembla que ens tornem a veure a final de mes. Sí, crec que sí, aviat. Aviat ens veurem perquè ha donat una pista, ella és filla d'Agramunt, vull dir que ja no dic més. La deixarem descansar perquè nosaltres ens n'anem a Prullans demà, però ens veiem a Agramunt, que també tindràs coses interessants per explicar-nos. Nois, felicitats per la feina feta i que tingueu molt èxit, i tu també, Olga, fins la propera. Moltes gràcies. El que fem ara és veure un reportatge que ha realitzat en Javier aquest matí a la llar de jubilats i ens explicaran totes les coses que fan. Ara volem conèixer la gent gran de Penelles. De fet, hem vingut fins al casal d'avis, fins a la llar del jubilat d'aquesta població, on ens esperen unes quantes padrines i un padrí d'aquí de Penelles. Joan, què tal, com estem? Bé, dintre del que cap, bé. Molt bé. Bé que no hi ha gaires homes, que manen molt les dones en aquest poble. Es manen sempre. Sí. Jo també mano. També, fins on pot? Sí, el que passa que no crec.
Bueno, això és un altre... Molt bé. Escolta, Maria, què tal, com estem? Bé, gràcies a Déu. A veure, sou molt actives les dones d'aquí al poble, què feu aquí? Com es viu aquí, sobretot ara aquesta època en què estem, la tardor o l'hivern? Bueno, els diumenges venim cap aquí i els altres dies les dones a casa i els homes al cafè. Com tota la vida, eh? Com tota la vida. Molt bé, que feu moltes festes aquí al llarg de l'any? Pues sí, Déu-n'hi-do, aquí al llarg dels jubilats, pues sí, fem dinars i sí, fem activitats. Després hi ha l'associació de dones, que també en fa moltes, l'Ajuntament, bueno, tot, sí que se'n fa aquest poble d'activitats, sí. És un poble petit, però molt actiu. Ha canviat molt la vida des que vostès eren joves fins ara, aquí a Penelles? Sí, han més bé, per això, han més bé. Més qualitat de vida, eh? Sí. Molt bé. Joan, què? Hi ha hagut molts canvis des que eren joves? Sí. Vostè és nascut aquí? Sí, jo sóc fill de Penelles. I què ha canviat? Ha canviat el treball, s'ha fet, tot ha quedat canviat. Acostumats nosaltres a anar allà en l'aixada, en la xafa, que són pagesos, doncs ara tot és maquinària. Clar, vostè, el seu dia a dia, quan era jove, era anar cada dia al tros? Sí, i tant. En el carro, l'euca i el gos, que sempre mos acompanyava el gos. És que n'hi havia molts. Podríem dir que era una vida molt més dura que la d'avui en dia? Dura, però era, no sé, més tranquil·la, vull dir, no hi havia tants problemes, teníem menjar, teníem fenya, teníem... Vull dir, anava bé, vull dir... Llavors ho reciclàvem tot per això, Ho reciclaven tot, diu? Tot, fins les pells de conill. O sigui que ara la moda aquesta de reciclar no té res a veure amb la de veritat, eh? Res. Jo, quan la mare matava un conill, agafava la pell i la tirava a la paret i quedava pegada allà. Venia la pellada i li donava agulles i cosetes, vull dir que no... Tot se reciclava a les cases. Déu-n'hi-do, no sé si estaríem d'acord amb que abans no hi havia tants problemes com fins ara, Roser? Sí, que n'hi havia problemes també. Era més dura, potser, la vida, no? Bueno, no hi havia tant. No hi havia tanta... No es pot comparar amb ara, Ara vivim... També visquíem feliços de la nostra manera, també. Perquè també fèiem activitats, cosetes, teatros i cosetes... També, clar, evidentment, les festes potser era el més bonic de l'any, no? Perquè la vida ja s'havia de treballar prou. A l'hivern els pastorets i per Pasqua les caramelles. Això també ho fèiem. I mira, ens reuníem amb el que podíem, ens divertíem. Clar, perquè ara, com veieu el jovent d'avui en dia, que, clar, en un poble com aquest, quin futur els hi espera? No cap. No, no cap. Aquí no cap. Perquè no hi ha cap... De treball no hi ha cap de treball. La feina de pagès no res fa. Amb els tractors i això no es necessita que totes les cases que teníem tractors, tots ja els hem tirat a fora, perquè ja no ens rendia. I ara tot ho fem treballar i no hi ha de futur per jovent. Clar, ara han canviat molt les coses, amb la maquinària, l'agricultura ha evolucionat, ja no cal treballar tant. Molt bé, tot i així, vostès aquí cada setmana, els jubilats de Penelles, van passant el temps... Anem col·laborant amb el que podem. Molt bé, Déu-n'hi-do. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos rebut. Evidentment ja veiem l'activitat, que la gent gran en tots els pobles és molt important, i sobretot valorar que ens expliquin com era la vida abans i com ha canviat fins a dia d'avui. Fort aplaudiment per la coral. La coral infantil de Penelles, que avui ens posen el toc musical en aquest final del Cafè i Natura aquí al Castell del Remei. Aquests últims minuts que els dedicarem, si et sembla, Xavier, a part d'escoltar la música d'aquesta coral infantil, a poder parlar i conversar amb les associacions, que també són importantíssimes. Ho dèiem a l'inici del programa, que el teixit associatiu de Penelles és molt gran. Mira si és gran, que ens venen una representació. Déu-n'hi-do. Veniu una miqueta més aquí endavant, si us plau, i així podem conèixer de prop les entitats de Penelles. Per on comencem? Doncs mira, si et sembla, ja que hem escoltat els nens, a la coral infantil, el Vicenç que ens expliqui una mica, perquè teniu coral infantil i també la coral d'adults. Efectivament, sí. Doncs bé, tenim la coral infantil, tenim la coral d'adults i també tenim una història. Una història que comença l'any 1949. Però, Vicenç,
1949, però ha de ser breu, perquè mira si hem de parlar tots els companys, m'has de fer una abreviació de la història. No et preocupis que passem de seguida a l'actualitat. Clar, arrel de la coral infantil, hem de dir que el 2011 vam celebrar el 30è aniversari de la coral i el 60è aniversari del moviment coral a Penelles. I va ser aleshores que vam fer una exposició important, que va visitar tot el poble, perquè tot el poble, en aquests 60 anys, hi va anar passant. I aleshores vam veure que era el moment de muntar la coral infantil, que era una manera de ressuscitar aquest moviment coral des de la base. I per això, i d'acord amb l'escola Ramon Gombal, que aquí també tenim el seu representant, doncs vam fundar la coral infantil, que la gestiona la coral Sant Joan, però que és la coral infantil de tot el poble. I que hem vist avui una petita mostra. Però no solament tenen associacions corals, però tenen altres també. Tenen d'altres, per exemple, aquí tenim la Teresa del Consell Parroquial. Teresa, abans hem visitat aquesta església tan bonica que teniu. Suposo que vosaltres també feu una labor important per mantenir el patrimoni, no? Sí, per així som, per poder-la mantindre com un patrimoni del poble i poder-lo tirar, conservar-lo i que sigui ben conservada i que quedi un bon record per tothom. Quines altres funcions feu des del Consell Parroquial? Hem començat fa molt poc, però més que res anem pel manteniment del local i que la gent s'hi trobin bé i còmodes. Clar, perquè ara només teniu mossèn un dia a la setmana i si la gent del poble no es preocupa una miqueta de l'església, malament rai, no? Per això hi hem entrat, per poder l'ajudar i poder que la gent s'hi trobin apoyats per la gent del poble mateix. Molt bé, molt bona feina fan també des del Consell Doncs sí, Parroquial. a més de nova creació, perquè és una associació molt jove, aquesta del Consell Parroquial. Portem 2 reunions. 2 reunions, Déu-n'hi-do, molts anys, molta sort. Bé, hi ha una altra associació, a tots els municipis, petits o grans, sempre hi ha una associació de dones, però que s'anomeni Associació de Dones Il·lusió, jo crec que solament a Penelles, o no, Josefina? Pues sí, quan se va constituir, a l'any 1998-99, van acordar posar aquest nom i s'ha continuat dient així. I som una quantitat d'unes 100-125 sòcies, ens dediquem a fer diferents activitats, fem aguagim a l'estiu, fem sopars a la fresca, col·laborem amb les coses també a vegades de l'Ajuntament, fem alguna verbena de Sant Joan i fem algunes sortides culturals i entre tots ho fem tot, perquè el poble és petit i si no hi ha col·laboració no tirem endavant. Clar, i moltes vegades vosaltres esteu duplicats, esteu en una associació i també en una altra. Sempre som els mateixos que som a tot arreu, perquè jo estic a l'associació de dones, també col·laboro amb el Consell Parroquial, vull dir, a l'escola no perquè ja els meus fills ja són grans, però entre tots s'ha de fer tot. Aquesta és la gràcia, moltes vegades, el teixit associatiu que tingui aquesta riquesa. Exacte, que hi hagi una mica de comunicació entre tots, si és que volem tirar endavant. Clar, que això és molt important per tirar endavant qualsevol... Per això, sempre amb il·lusió. Amb il·lusió, exacte. L'Ona ho diu, correcte, molt bé. Les dones són importants, però acabem de veure en el reportatge d'abans que hem fet aquest matí al casal del jubilat, a la gent gran, i ara tenim aquí la Rosa Maria, la gent gran. A més, aquest matí ens han rebut moltíssimes dones, sobretot. Ja ho sé, s'han reunit totes i normalment hi van els diumenges. Els diumenges llavors allà es troben totes, atleten a la calefacció, miren la tele no gaire, més aviat juguen, o al parxís, o a cartes, o simplement fan la xerrada que diem nosaltres. Clar, perquè en pobles com Penelles mantenir el dinamisme de la gent gran és molt important, no? Sí, i si no tenen un lloc per sortir es queden a casa. Llavors allà es van anar morint, tot sol. I d'aquesta manera, si tenen una activitat o tenen alguna cosa, doncs ja està. I ara els diumenges, junt totes les entitats, passant al davant l'Ajuntament, també es fa unes participacions allà al local social. Ahir, per exemple, es va fer tots els detalls de guarniment de la plaça i coses d'aquestes. Llavors, clar, tots hi van anar, grans, petits, canalla, mitjans, tots. És una manera de tindre el poble en actiu. Clar, és que ara, a més, hi ha un cicle d'activitats de la tardor que es fan al local social, entre els quals, per cert, a Mariví aquest diumenge hi haurà la projecció del Cafè i Natura, que estem fent. Sí, ho hem dit, sí. I tota la gent gran allà hi seran, segurament. Segur, grans i petits, tots. Serà com un bon esdeveniment, no? Home, i tant. Ara el nostre convidat, el proper, això no sé si ho sabia o no, que es passaria per el local social i ara li ha entrat tot el neguit, no, Ramon? Sí, una mica, sí. El Ramon pertany a l'AMPA de l'escola del Ramon Gombal, que ara ens deia també el Vicenç de la importància de la coral infantil i suposo que també de les altres activitats que feu des de l'escola. Bueno, doncs entre l'AMPA i...
Totes les coses que fan. És que fan tantes coses que a vegades és difícil d'explicar-ho, Ramon? Però jo sé que és complicat i difícil i sobretot quan hi ha una càmera per mig, més encara, no? Sí, sí. Doncs, evidentment, l'AMPA treballa moltíssim, els pares que esteu al capdavant i sobretot perquè la canalla continuï fent una vida feliç a Penelles i continuem fent activitats i que no marxin, no? I si marxen, que tornin. Exacte, sí. I aquesta potser és la vostra fita, no? Sí. No. I que facin totes les activitats. Que no te faré passar més mala estona, Ramon, no te faré passar més mala estona. Ara podríem parlar més, Vicenç? Què et sembla? Déu-n'hi-do, bé, no està molt bé que un poble com Penelles tingui aquestes activitats. No sou les úniques, hi ha altres entitats que durant l'any fan aquí moltíssimes activitats. De fet, ho ha dit l'alcalde al començar el programa. N'hi ha. Per ser un poble petit, n'hi ha. Un poble petit d'unes 500 habitants, però que d'un-i-do tota l'activitat que teniu. I ja suposo que de cara al Nadal ja esteu preparant coses, no? Bueno, pues sí, se fa el dia 8, se farà una mica de mercat. L'APA haurà de vendre els torrons i coses. Sí o què? L'AMPA vendrà torrons? Sí. Les dones vendrem flors, vull dir, també venem l'obrers, aquell de la sort, que moltíssima gent el compra, després els caçadors també posen gavietes amb perdius o conills, el que tinguin, i bueno, se fa una miqueteta de festa. I la coral? Actuarà també la coral a Nadal? Sí, la coral també actuarà. De fet, la coral Sant Joan fem un grup amb la coral Ramon Carnisser de Tàrrega, que es diu Agrupació Coral Oberta de Ponent, i de fet treballem conjuntament des de fa uns anys a tots els programes i fem uns concerts de Nadal a Penelles el dia 27 de desembre i a Tàrrega el 2 de gener. El concert d'aquest any té un títol genèric que és Nit d'Estrelles. Amb aquest nom ja fa, però t'ho acabo d'explicar, però ràpid. Ha de ser ràpid, perquè hem d'acabar i els nens volen cantar. Sí. Agafa el micro i tot, Quin perill, el Vicenç! Sí, perquè és un treball de 2 cors, amb solistes i grup de cambra. Per tant, és una feina que porta molt de treball, amb obres noves. Aquest any treballem tota la part de West Side Històric, que és molt interessant. També Mozart, de la flauta màgica. Deixem alguna sorpresa per al dia 27? Exacte, i molt de Nadal. Molt de Nadal. Doncs, Xavier... Bé, acabem. Acabem ja, ara sí. Ja els podeu col·locar, els nens i nenes de la Coral Infantil de Penelles, perquè us toca cantar una altra vegada i aprofitem amb aquesta bonica imatge per acomiadar el programa d'avui. Doncs avui hem estat a Penelles, concretament dintre del cor del celler del Castell del Remei, gràcies a totes les persones que ho han fet possible. I, Xavier, avui marxem cap a on? Doncs cap a la Cerdanya, cap a Prullans, una de les puntes de la província de Lleida, la de més al nord, per conèixer els encants d'aquesta petita població del Pirineu. Doncs marxem, però tornem demà puntuals a la cita des de Lleida Televisió i Pirineus Televisió, que acabeu de passar una bonica jornada. Adéu-siau. Fins aviat, adéu-siau.